la part més social de l'àmbit veneçolà i de la societat veneçolana. Sí que he fet coses que realment han estat molt criticades i bastant dures, però sí que també se li ha de reconèixer la trajectòria social que ha fet aquest senyor. De fet, Iran ha decretat 2 dies de dol. A Iran, a Iran. Això no ho sabia. També ho han fet el conjunt de països de l'Amèrica Llatina, han decretat 1, 2, 3 dies de dol, és un dia també que ha fet... Però és més, per proximitat, és més significatiu el tema d'Iran. Jo, per entendre també la figura de Chávez, crec que s'ha de mirar també en perspectiva històrica i s'ha d'anar a veure d'on surt Veneçuela i d'on surt en el conjunt de països d'Amèrica Llatina. Quin ha sigut el procés durant aquests últims anys per acabar entenent un home que sí que ha estat polèmic, ha tingut possiblement alguns tics poc democràtics, però sí que ha aconseguit reduir gairebé al màxim les desigualtats socials. Els països d'Amèrica Llatina que han tingut aquests governs socialistes aquests anys han reduït les desigualtats socials venint d'on venien, han aconseguit que hi hagi governs estables, han aconseguit industrialitzar el país, han aconseguit amb els diners del petroli crear una forta xarxa d'hospitals i d'escoles públiques, i jo crec que això s'ha de posar sobre la taula de la feina del socialisme llatinoamericà, que és un pas molt fort endavant i sobretot, dit això, mirar d'on venen. Mirar que venen de la crisi del deute dels anys 80, veia que venen del fracàs de la ISI, venen del fracàs de la IDE, venen de dictadures molt liberals que van deixar els governs sense cap mena de competència i sense cap mena de funció social. Jo crec que, tot i les controvèrsies que puguin sortir entorn de la figura d'aquest home, ha deixat un país, jo crec, millor del que va trobar després de la dictadura. Bueno, jo crec que un home que era quasi el millor amic de Saddam Hussein, amb això t'ho dic tot. Bueno, un home, un personatge, com deies, carismàtic, que arribava al poble, ja sabem els llatinoamericans en el seu discurs, la veritat que arriben... I aquest els feia llargs, els discursos. I els feia llargs. Els feia discursos de 2 i 3 hores. Sí. I, bueno, se'l veiem, quan parlava, per exemple, de George Bush, com el Diablo Rojo, no sé com li deia. Utilitza, com diuen a molta gent, però és que perquè era un país molt pobre, no tenien accés a l'educació. Bueno, en aquests aspectes sí, però després amb uns altres també com els han alfabetitzat, perquè si recordem Hugo Chávez va tancar molts medis de comunicació i així ha tingut manipulat també el poble veneçolà, tenint ràdios i televisions on només afavorien el govern d'Hugo Chávez. També és una manera una mica d'alfabetitzar la gent de quina manera. I bueno, també encara sortia un vídeo d'ell on deia, i això què és? Li deien el que era i deia, vamos a expropiarlo. I lo de que m'ha quedat una cosa que ha dit el Gabriel, tenia tics pocs democràtics. A què te refereixes a això? Perquè a mi em fa molta gràcia quan l'esquerra d'aquest país parla de... De quin país? De Veneçuela? No, d'Espanya. L'esquerra d'aquest país quan parla de, per dir-li d'alguna manera, entre cometes, si és el caudillo de dretes és un dictador, però si és un caudillo d'esquerres és un revolucionari, no? I aquí me fa molta gràcia, no?, de la manera que enfoqueu les coses. He tingut la prudència de no dir dictadura pel simple fet que veig que considerar dictador amb una figura llatinoamericana és ser molt europocèntric. Jo crec que la democràcia, tal com l'entenem, és un producte europeu, és un producte de l'evolució de 700 anys d'història d'Europa. I portar els mateixos paràmetres que tenim aquí a països latinoamericans jo crec que és europocentrisme. Per això he dit tics poc democràtics, que sí que s'han de superar, que sí que els condemno, però jo crec que s'ha d'anar amb peus de plom quan se porten aquests termes, aquests conceptes fora d'Europa. Una altra cosa que em pregunto molt i m'agradaria que em responguessin alguns dels companys, és perquè, per exemple, ahir jo veia, que és diferent a socialistes i tal, però veia un tuit d'Izquierda Unida on homenatjaven a Hugo Chávez i li deien hasta luego comandante o alguna cosa així.
i tant com socialistes com d'esquerra, veneren amb una persona totalment d'un règim militar, creient de Déu i tal, totalment contrari a l'esquerra que tenim en aquest país. És una mica contradictori els vostres pensaments després amb la gent amb els personatges que arribeu a idolatrar. No crec que tinguis de girar tant la cosa. Només iniciar aquest debat d'Hugo Chávez he dit que no estic d'acord amb moltes de les accions que ha pres, però sí amb la manera que ha anat amb l'àmbit més social. Vull dir, el que me preocupa sí que, ostres, sí que ha fet moltes coses que no estan gens ben fetes. Jo crec que aquí estem tots molt d'acord, però alfabetitzar, crear nous hospitals i tot l'àmbit molt més social per un país bastant poc desenvolupat. És que si ho portem en això també, Franco va fer unes infraestructures aquí a Espanya que no les ha tornat a fer ningú, tenim uns pantanos que d'això... I va tenir de marxar molta gent també, vull dir... Per això... T'ha gustat veure els pantanos que tenim? Bueno, és un dir que si ens fiquem en matèries de construir hospitals, escoles o vies públiques, tenim exemples en aquest país que no els ficaria tampoc en un pedestal per lo que han fet o han deixat, o sigui, per lo que han fet a nivell de... Jo no sé, jo no l'he ficat en cap pedestal, jo simplement admiro la part social, però no aprovo la part més militar. El mateix que ell, repeteixo el que deia abans, les esquerres europees no són les esquerres llatinoamericanes. I surten d'on surten les esquerres europees i surten d'on surten les esquerres llatinoamericanes. Molt bé, hi ha un altre tema que avui ens ha sobtat, d'allò que suposo que l'Irene ens ho podrà explicar millor, i és aquest matí han entrevistat al ministre Montoro a los desayunos de la U. El ministre Montoro, que és molt peculiar a l'hora d'explicar les coses, ha recuperat un discurs que nosaltres teníem ja escoltat de governs anteriors. Però bé, ara ho diu un ministre del Partit Popular. Diu, estem sortint de la crisi. Això ho ha comentat aquest matí, com dèiem, amb una entrevista que li ha fet a Televisió Espanyola. Ha dit, encara no es veu, però es veurà aviat. Això és el que continua sobtant. I ha afegit, justificant aquest optimista pronòstic del futur en diferents aspectes, com la balança de pagaments, el guany de la competitivitat que creu que ha provocat la reforma laboral o el sanejament del sector bancari. Irene. Bueno, doncs aquesta entrevista no es veu, però ho veurem. Jo crec que no s'està veient a peu de carrer, però sí que, com deia el ministre Montoro, s'està veient en la balança de pagaments i han sortit les últimes dades amb la reforma laboral i aquest any també s'estan destruint o s'estan desaccelerant la destrucció de llocs de treball respecte a anys anteriors. Això també és una dada positiva. Cert que no val destruir menys, sinó crear, perquè al final acabaran destruint-se tots i no quedarà res. Ja no quedarà res per destruir. Trigarem 5, 10 o 20 anys, però s'ha de crear. Però cert és que en un moment de recessió com el que estem tenint a Espanya, que les dades respecte a l'any anterior siguin una mica més esperançadores, això vol dir alguna cosa. També portem molts mesos escoltant per part del govern que aquest és l'últim any de recessió i que a principis del 2014 sortirem. Però és que aquest discurs el portem sentint des de la llum al final del túnel de Zapatero. El veiem sentint des d'això. Perquè al final, ara diuen el segon trimestre, allò de dir que ja és que patim d'aquesta situació d'escepticisme. Ens podem trobar que quan estiguem al mes de setembre ens diguin bé, estem acabant tal i contem que el primer trimestre de l'any 2014 ja serà... I així ens podem passar fins al 2022. Sí, però és el que deien, amb el govern de Zapatero deien això, però no se feia res i des de Brussel·les nos donaven tocs d'atenció en que no estaven complint dèficits ni històries i ara mateix, per exemple, el dèficit l'hem reduït 3,5 punts, el tenim amb un 6,7%. Les comunitats... Sense comptar els diners de la banca. Sense comptar els diners de la banca, però des d'Europa ens han dit que en això és com que ho aparten una mica perquè ha sigut necessari. I estem veient que les comunitats autònomes també han tingut una millora en el seu dèficit, entre les quals també diré que les millors han sigut governades per el Partit Popular. I estem complint amb els nostres objectius i això vol dir alguna cosa també. Gabriel. Això ho he vist pel mòbil, estava mirant les notícies i he vist que deia això el ministre i certament se m'ha escapat força el llibre. M'ha recordat els brotes verdes que deia... Sí, però això és un discurs que ja... Completament imparable,
impagable i aquest país no sortirà de la crisi fins que no faci una quita. Jo crec que l'únic secret aquí és a veure quin és el moment que es fa la quita, com d'ofegat està el país en el moment que es faci la quita, en el moment que se'l deixi d'asfixiar, i serà el moment que començarà a créixer el país. Això és una metàfora que sentia l'altre dia d'un economista, d'una pedra que està damunt del país i el país encara està viu. És a veure quan traiem la pedra perquè el país pugui tornar a rebrotar, a veure si no la traiem massa tard perquè ja estigui mort tot el que hi ha fora. No sé si haurem d'esperar que petin les dues properes bombolles financeres que s'estan gestant o haurem d'esperar que peti alguna altra cosa, però jo crec que si no té previst fer aprovar una quita del deute pels propers mesos de la crisi, ni sortirem. Anys i anys. Josep Maria, per aquí hi ha un tema també de la reforma laboral, aquest és un tema també sensible. Sí, bastant. La veritat és que me sorprèn que me digues que no s'ha fet res en el govern de Zapatero, l'increment de la taxa d'atur. Me sorprèn, algo devem d'estar fent. Una altra cosa que sí que m'agradaria dir és que, clar, vull dir, des de l'estat espanyol ens diuen que sí, que estem veient la llum, però la setmana passada el Consell OMS ens diu que el 2013 serà, cito textualment, pitjor del Parlament. Ah, bueno, però això a nivell de Catalunya, però bueno... Ja, però això és un altre tema. De moment formem part encara d'Espanya, no? No, hi formarem. Bueno, això sí que és un altre tema. Això sí que és un altre tema. No sé, vull dir, me desconcerta bastant el que d'un costat diuen que sí que veiem la llum i després des de Catalunya ens diuen que no, que serà pitjor, molt pitjor, doncs bueno, la veritat és que com a ciutadà i jove, que la veritat és que som els que estem patint més aquesta crisi, vull dir, des dels 16-18 cap als 26-28 anys, o 30, bueno, ja fico un àmbit més juvenil, són els que realment estem patint més aquesta crisi i aquesta reforma laboral que està impulsada pel Partit Popular, en la qual se poden despedir. La qual va iniciar el Partit Socialista? No. Bueno, no. A veure... El primer pas d'aquesta reforma va començar el Partit Socialista. Va començar el Partit Socialista. Aquesta que tant critiqueu la veu iniciar vosaltres. Però no està acabada per nosaltres. Però que jo trobo bé la reforma laboral. O sigui, no me digui res, la trobo bé, però el que no trobo bé és que la critiqueu... No te l'estic criticant, estic fent referència a l'atur, a la pujada d'atur. Per culpa d'una reforma laboral, no? Jo el que no trobo bé és que no critiqueu una reforma laboral que s'està carregant els llocs de treball a milers cada dia. Sí, aquesta reforma laboral, és que a mi em fa molta gràcia quan critiqueu aquesta reforma laboral. I quina és l'alternativa? Quina és l'alternativa des del teu punt de vista? Ocupació fixa, ocupació ben pagada. Vols que et fico un altre exemple històric? Però és que ara mateix, en una situació com la que estem, s'ha de fer una reforma que comenci a crear llocs de treball, que les empreses no es vegin ofegades a fer contractes fixes als quals tots sabem que fer un contracte fixe moltes empreses no contractarien si això estigués estipulat per la llei, perquè despedir una persona és molt car. I ara mateix el que s'ha de reactivar és una mica aquest sector i contractar... I facilitant el despido... No facilitant el despido, facilitant la contractació. És diferent. Però s'ha facilitat l'acomiadament. Vosaltres que us dieu liberals, us citaré també un economista que hi ha liberal, que és Gary Becker, suposo que el coneixes, que parla molt d'aquestes dues esferes, de com ara s'està agafant... Hi ha una esfera de treballadors fixes amb contractes laborals fixes, sous mitjanament decents, i una esfera exterior de treballadors temporals amb salaris menors. I ara el que s'està fent és passar els treballadors de l'esfera de salaris fixes a l'esfera de més volatilitat en els llocs de treball, menors salaris, i les empreses que estan fent això tenen un resultat claríssim, que és la caiguda de la productivitat. Com menys està cobrant un treballador, i això està demostrat, menys productivitat té. Per tant, les empreses tenen menys beneficis, per tant, les empreses rebaixen el salari dels seus treballadors per seguir tenint menys beneficis, i això només porta això. El que et dia un altre exemple històric. Una de les empreses que més va créixer a principi de segle va ser la Ford, amb una política que va ser doblar els salaris de les empreses de la competència, amb la política del $5 day. Sí. O sigui que lo de Nissan, a nivell de...